Benvingudes a Sueca Televisió. Avui dimarts 6 de juliol comencem l'informatiu amb imatges de la concentració convocada ahir a la vesprada a les portes de l'Ajuntament en solidaritat amb Samuel, el jove gallec brutalment assassinat d'una pallissa víctima de l'homofòbia. Les concentracions es van convocar arreu de l'estat espanyol i Sueca es va sumar també a aquesta protesta amb un minut de silenci. La regidora d'Igualtat, Gemma Navarro, va dedicar unes paraules lamentant el succés i reivindicant un país lliure i sense odi i demanant justícia per a Samuel. Navarro va estar acompanyada d'altres regidors del consistori, així com de membres del col·lectiu LGTBI de la Ribera Cor de Prisma. A la plaça es concentraren també persones anònimes, així com membres d'altres col·lectius i agrupacions municipals. I divendres va tindre lloc l'acte de nomenament de la començadoreta de la Mare de Déu de Sales. La xiqueta Aurora Beneito Castells enguany per fi podrà exercir el càrrec al que optava l'any passat. La pandèmia va impedir tota celebració, però ara, ja nomenada, espera la seva proclamació el pròxim 7 de setembre. I avui passarem el segon dels curtmetratges editats per la Diputació de València per a posar en valor la importància de conservar el nostre entorn natural. L'audiovisual porta per títol Posidònia, un bosc sota l'aigua. I avui acabarem amb més imatges de l'11a trobada de bandes Ciutat de Sueca que va tindre lloc el cap de setmana al pati de les escoles Cervantes. Comencem. Ja està nomenada la començadoreta de la Mare de Déu de Sales 2021. La xiqueta Aurora Beneito Castells, d'11 anys i alumna de les Salesianes, va ser nomenada divendres passat a la vesprada en un acte diferent al que es fa habitualment i que s'ha hagut d'adaptar a les circumstàncies sanitàries. Aurora figurava ja en l'acte de l'any passat per a ser començadoreta de la Verge, però l'avanç de la pandèmia va impedir qualsevol tipus de celebració i el nomenament no va arribar a produir-se. Ara la començadoreta ja té també les 11 llauradoretes que l'acompanyaran enguany en els actes religiosos en honor a la patrona de Sueca, la Mare de Déu de Sales, i que es donaran a conèixer el proper 7 de setembre, vespre del Dia Gran, en l'acte de proclamació de la començadoreta. Enguany a casa d'Aurora van acudir només els membres de l'executiva de la Reial Associació. La resta de la Junta va acudir a l'església de Fàtima, on un volteig de campanes va rebre a la començadoreta i els seus familiars per trobar-se amb la Mare de Déu de Sales, que, com saben, està de manera circumstancial en aquesta parròquia fins que finalitzen les obres al convent. Ja dins l'església de Fàtima, el secretari de la Reial Associació, Pepe Segarra, va procedir a llegir l'acta de nomenament. L'acte es va obrir amb unes paraules del president de la Reial Associació, Jesús Campillo, qui va donar la benvinguda als pares i familiars de la xiqueta i va tindre paraules d'agraïment en especial per a Aurora, per la paciència i la devoció que ha demostrat durant tot un any. L'acte va concloure amb les paraules de don Alejandro Mulet, pàrroc de l'església de Fàtima i conciliari de la Reial Associació de la Mare de Déu de Sales. Avui els mostrarem el segon dels curtmetratges que ha llançat l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València dins la campanya El Corriol Camanegre i l'ecosistema litoral.
amb la finalitat de difondre la importància de conservar el nostre entorn natural, que ens aporta infinitat de serveis ambientals bàsics i recursos socials i econòmics de gran rellevància. Com els dèiem ahir, la campanya s'ha rellançat aprofitant els mesos d'estiu, quan les nostres platges són ara més visitades i transitades. El material digital emprat consta de diversos audiovisuals sobre el corriol Camanegre, les dunes, la Posidònia i la neteja mecanitzada de les platges. A continuació, els deixem amb el segon d'ells, que ens mostra el paper de la Posidònia, planta endèmica del Mediterrani com a protectora de les platges i també en la lluita contra el canvi climàtic. El seu títol és Posidònia, un bosc sota l'aigua. Hola, amics! Voleu submergir-vos amb mi en una nova història? Doncs poseu-vos les ulleres de bussets i veniu! Ara coneixerem a la Posidònia oceànica, l'ésser viu més longeu del planeta. És una planta meravellosa, endèmica del Mediterrani, que es va adaptar a viure en els fons marins. La seva presència indica que l'aigua està neta, ben oxigenada i lliure de contaminació. Sí, és una planta, amb fulles, tiges, arrels, flors, fruits i llavors. I com totes les plantes, amb les seues fulles llarguíssimes, fa la fotosíntesi. Capta CO2 de l'atmosfera i oxigena l'aigua i filtra la brutícia del fons marí. Per això, és el pulmó del Mediterrani i és una aliada contra el canvi climàtic. És com un bosc sota l'aigua. Sí, a més, és la llar de moltes espècies que se senten protegides i resguardades per elles. En les seues praderes viuen molts peixets, eriçons, estrelles de mar, sèpies i mol·luscos. I té altres funcions importants. Les seues arrels i rizomes subjecten l'arena i fixen els sediments. Les seues fulles, llargues i flexibles, frenen la velocitat de les ones en arribar a la vora. Els arribatges que es dipositen en la vora protegeixen la platja i eviten la pèrdua d'arena. I què són els arribatges? Com moltes plantes, perd les seues fulles a la tardor i aquestes, arrossegades pel corrent, s'acumulen a les nostres platges i constitueixen una barrera natural que frena l'onatge i així redueixen l'erosió i la pèrdua d'arena. Són les nostres aliades. Ens protegeixen. Segur que alguna vegada les has vist a la platja i has pensat que estava bruta. Just, és a l'inrevés. Si hi ha Posidònia, significa que estàs en una platja neta, sana i plena de vida. I sabeu què són aquestes boletes amb les quals jugueu? Són restes de Posidònia. Els pèls que veiem són fibres que s'han separat de la tija, les quals, en ser bressolades per l'onatge i mesclar-se amb l'arena, van prenent la forma esfèrica, com creant un cabdell de mar. Malgrat la seva importància, actualment s'han perdut moltes praderes. Hi ha xarxes de control per a conèixer-ne l'estat i es comença a fer assajos de restauració mitjançant la plantació de grups de plàntules de Posidònia. I què podem fer nosaltres? Busseja, busca informació, investiga els seus hàbitats. Segur que si la coneixes un poc millor, la protegiràs. Espero que us hagi agradat aquest xicotet viatge i que hàgiu après a trobar la bellesa que la mar i la platja amaguen. Obriu bé els ulls. Tenim un paradís al nostre voltant. Hem començat el dia pendents del ponent que s'ha deixat sentir des de primera hora i que al llarg del matí ha anat calfant-se, deixant de nou un dia molt calorós al centre i en punts de la costa.
Estem en avís taronja per altes temperatures al centre i al sud de València, on els termòmetres s'aproparan de nou als 40 graus. Demà dimecres començarem el dia amb núvols baixos afavorits pels vents de xaloc i llevant que bufaran des de la nit i la matinada. A migdia es desfarà la nuvolositat baixa i seran els núvols d'evolució els que apareguen per l'interior, deixant alguns ruixats puntuals i fins i tot alguna tempesta. Les temperatures nocturnes es mantindran altes a la costa i baixaran un poc per l'interior. El descens de les màximes serà més marcat, quedaran entre 5 i 7 graus més baixes. Dijous també baixaran les temperatures, però el dia serà molt bascós, sobretot en punts de la costa. I divendres recuperarem el sol i les temperatures tornaran a pujar, però s'espera que a la costa no passen dels 30 o 31 graus. El pati de les escoles Cervantes va acollir dissabte l'11a trobada de bandes Ciutat de Sueca, en la que van participar la Societat Ateneu Musical i la Societat Unió Musical. Avui acabarem amb la música i imatges de l'actuació que va oferir la Societat Unió Musical, que va interpretar el pasdoble Roquebaños de José Grau Benedito, qui es trobava entre el públic assistent. En acabar el pasdoble, la banda va interpretar la Canción del Olvido de José Serrano i va finalitzar amb la interpretació de Chess, el musical, de Benny Andersson i Björn Ulvaeus. La banda va estar dirigida per Fernando Parrilla Climent. Amb ells acabem per avui. Tornem demà dimecres amb més continguts locals. Que passen molt bona vesprada. Adeu.